No he fet mai audiovisuals, però bueno, això sortirà bé, tranquil·la. Benvinguts a CakeTube. Avui us porto una recepta italiana que es diu tiramisú, però la recepta que us porto jo és com una adaptació molt més fàcil, ja veureu. I aquest vídeo el dedico al meu pare perquè aquest postre és un dels seus preferits, així que comencem. Necessitarem un cafè llarg. I a continuació suquem els melindros aquests, que no sé com es diuen en català. I els suquem per aquesta part. Els fiqueu que capiguin com més... en capiguin millor. Quan estiguin sucats d'una banda, els girem. Separem els ous de les clares. I agafem els ous i barregem el sucre, que són 100 grams, i després afegirem el mascarpone a poc i són 300 grams. Aquí tenim les clares muntades. I tirem tota la barreja que acabem de fer. Fiquem la massa que acabem de fer amb una manilla pastissera, així serà més fàcil ficar-ho damunt dels melindros que estan banyats amb cafè. Ho fiquem i ha de guardar-se 4 hores més o menys a la nevera fins que solidifiqui una mica. Ara que ja està refrigerat, és més fàcil, podem fer algun dibuix, no sé, amb la cullera, per exemple. Faré com onades. I tirem xocolata per damunt. I aquest és el resultat del nostre tiramisú. I aquest, com heu vist, és el resultat final. I ara només fa falta menjar. La meva part preferida. O compartir-lo. En vols? Està bo, està bo. Està molt bo. Està molt bo. I us deixo que estaré aquí fent més receptes. Fins la pròxima!